Bé, si us sembla, arrencarem, tot i que estàvem fent una mica de temps, sembla que hi ha més gent confirmada, jo no sé si és per un tema de mobilitat, de poder arribar, etc., però com que a les dues menys un minut ens hem compromès a acabar l'acte, jo crec que val la pena ja que l'arrenquem. Gràcies per ser aquí. Estem bàsicament en la jornada en la qual volem exposar què és el que serà aquest cicle que durarà 6 mesos, des del gener fins al juny, bàsicament vinculant el món del municipalisme i el món universitari, però segurament millor que jo ho pot explicar una de les persones que ha parit aquesta idea, juntament amb l'editor d'Alcaldes Poneu, en Xavier Roca, ha estat el degà de la Facultat de Ciències Polítiques i Socials de la Pompeu Fabra, en Miquel Saló. Per tant, més que jo, més val que en Miquel us expliqui per què exactament neix aquest producte. Després entrarem en el que en diríem a televisió el pilot d'aquesta sèrie amb l'alcalde que ens acompanya avui. Per tant, Miquel, tot teu. Bé, moltes gràcies, Eduard. I, bueno, i també vull agrair especialment a l'alcalde Zoeu i a la persona d'en Xavier Roca i altres persones que també ens acompanyen avui, el seu recolzament per impulsar aquest cicle, un cicle que, bueno, com a degà de la Facultat de Ciències Polítiques i Socials, representa un dels indicadors que volíem mostrar d'un esperit, una manera de fer les coses, no? Creiem que des de la Pompeu Fabra, des de la Facultat de Ciències Polítiques d'aquesta universitat, hem de potenciar el contacte amb el món extern, especialment amb el món de la gestió pública, el món de la política. Creiem que és important que el tipus de debats que es defineixen aquí a nivell més conceptual, el tipus de reflexions que es proposen des de la Facultat de Ciències Polítiques i Socials, transcendeixin d'aquest espai, d'aquest àmbit acadèmic, entren en contacte amb el món de la política i especialment al revés també. També volem ser permeables, volem rebre també aquestes aportacions que sens dubte són molt valuoses quan es fan, entre altres, per part dels batlles, diguem, de diferents ciutats del nostre país. Amb aquest esperit portem ja uns quants anys col·laborant amb Alcaldes Poneu, després en faran un guet d'esment, diguem, no és la primera col·laboració que fem, esperem que tampoc no sigui l'última, estem en un procés de diàleg constant, diguem, perquè justament creiem que és important aquesta interacció entre món acadèmic i món professional i món polític, diguem. Si em permeteu, no em vull allargar molt, però sí que m'agradaria destacar que des de la Facultat de Ciències Polítiques i Socials de la Pompeu Fabra ja portem un temps treballant amb diferents conferenciants acadèmics, organitzant jornades que transcendeixen, diguem, el que són les pròpies classes. Diguem. Entenem que una part de la formació dels nostres estudiants i estudiantes prové de la docència que reben a les mateixes sessions, a les mateixes activitats docents, però també hi ha una activitat de formació molt important que segurament, quan s'ho mira en perspectiva, acaba sent tan o més important segons quines assignatures, que és aquest contacte amb el món que hi ha fora de la universitat. En aquest sentit, la col·laboració, aquests diàlegs que plantegem amb alcaldes, creiem que és molt important per afiançar aquest tipus de filosofia, aquesta manera de plantejar el procés d'aprenentatge i de reflexió que és necessari, creiem que imprescindible, de fet, que es faci al món acadèmic. No? En aquest sentit, com us deia, agrair de nou el recolzament de l'alcalde Poneu amb aquests diàlegs. En diem diàlegs, per cert, perquè volem justament fomentar la interacció, diguem, no volem que siguin monòlegs, volem que sigui un espai, diguem, on pugui haver certa interacció entre els tipus de coneixements, les activitats, la recerca que es fa des del món universitari, com és aquest de la Facultat de Ciències Polítiques i Socials, amb el món de la política local. Fa un temps ja que estem ficant especial èmfasi en el món local, a nivell de política, a nivell de gestió, i creiem que aquest és un àmbit que cal potenciar. No em vull allargar més, en tot cas tindrem ocasió de parlar al llarg de la sessió d'avui. Moltes gràcies. Gràcies, Miquel. De fet, estem a punt de complir el segon aniversari. En Xavier Roca està aquí a l'extrem de la taula. Va ser el desembre del 2015. Alcalde Poneu llavors va signar aquest acord, aquest conveni de col·laboració amb la Universitat Pompeu Fabra, i encara recordo, crec que va ser la darrera vegada que vam estar aquí amb l'alcaldessa Ada Colau, aquí a l'auditori d'aquí sota mateix, i l'audiència que va tenir allò. Bàsicament perquè era l'Ada Colau, perquè és l'alcaldessa de Barcelona, però en definitiva perquè parlàvem bàsicament de les coses que competen conduir la política d'una ciutat, d'un municipi, que pot ser el nostre municipi, i per tant ens interessa moltíssim saber què és el que passa
sobretot a la cuina abans que el plat surti a taula. Avui, ara ens ho explicarà el nostre convidat, avui estava anunciat en Miquel Buch, president de l'Associació Catalana de Municipis, però és amb nosaltres l'Isidre Sierra. Amb l'Isidre Sierra farem el que normalment alcaldes Poneu fa amb la majoria d'alcaldes que surten en aquest diari online que és Alcaldes Poneu i en els llibres anuals, etc., que és saber exactament quina és la funció d'un alcalde, d'un municipi gran, mitjà, petit, quina és la relació que té amb els seus ciutadans. Per tant, jo agraeixo moltíssim a l'Isidre Sierra, també és membre de l'executiva de l'ACM avui, que ens acompanyi, i ell mateix, Isidre, d'entrada, m'agradaria que expliquessis exactament amb Miquel què és el que ha passat amb ell. Clar, ahir mateix veia jo unes imatges del Miquel dins d'un monovolum arribant a Madrid i sent escridassat per un cap de la Guàrdia Urbana de Madrid. Per tant, es veia la cara de Miquel Buch i la d'aquest policia local. No ens acompanya per un tema, bàsicament. Isidre, gràcies i benvingut. Molt bé, bon dia, gràcies per haver-nos convidat. El Miquel està bé, ha sigut un tema personal d'última hora, amb la qual per un petit tema de salut no ha pogut acompanyar-nos avui, i el que sí que ens ha dit és que queda pendent per un altre dia. O sigui que espera poder tornar un altre dia tranquil·lament a poder col·laborar i poder compartir amb la universitat, que és una de les coses que moltes vegades des dels alcaldes, des dels ajuntaments, ens agrada posar sobre la taula, perquè una de les coses que tenim molt clar és que els polítics han d'estar formats, i per estar formats podem ajudar amb una relació bidireccional universitat-ajuntaments. Universitat molt local, jo crec que és molt, molt important, amb la qual intentarem no substituir el Miquel, perquè no ho podem fer-ho, perquè és, com dic jo, l'alcalde dels alcaldes, però bueno, intentarem fer alguna coseta i explicar el que vivim en el dia a dia d'una alcaldia. La primera gran qüestió que jo li plantejaria a l'Isidre Sierra, alcalde de Sant Climent de Llobregat, és per què considereu que és important apropar encara més la figura de l'alcalde i la feina que fa l'alcalde, l'alcaldessa, al món universitari? Tu que vens precisament del món universitari, com a economista i professor universitari. Avui el degà em perdonarà, però tindrà un problema de competència, perquè jo vinc del món de l'economia, de les econòmiques, d'empresarials, i vinc del món de l'empresa privada, i quan fas el canvi intentes aportar les coses bones que tu coneixes i portar-les al teu àmbit nou, al teu nou àmbit, com és la política, i home, jo crec que els coneixements dels politòlegs són prou importants per fer millorar l'àmbit públic. I una de les primeres coses que he vist que és prou bo el canvi és felicitar estudis de ciències polítiques i gestió pública i administració pública. Està molt bé, perquè és una de les coses desconegudes que moltes vegades parlem de la filosofia política, i moltes vegades la gestió de l'àmbit públic és prou important. Penseu per què és important. Nosaltres ens hem de nodrir de polítics que estiguin formats amb la vida real, és molt important, amb el dia a dia, aquella expertesa que tu aportes des d'àmbits d'associacions, des d'àmbits de la privada, des d'àmbits... Però també és molt important conèixer el que és el món de la política, les teories i els estudis i els coneixements que et fan aportar millores al món local. I ja veureu que el món local, aquesta frase que diem sempre, que el món local és la primera porta dels veïns i les veïnes, és que és la veritat. Estem aquí per compartir, però sobretot per millorar, i si amb la millora podem aportar coses de la facultat i nosaltres aportar coses de la facultat, jo crec que és prou important. I en concret, perquè és important també acostar aquest món del municipalisme a l'estudiant de Ciències Polítiques, perquè un podria pensar, doncs, tothom que es dedica bàsicament a els estudis universitaris de polítiques perquè li interessa la política, però si vol dedicar, si vol mantenir al marge com un observador extern, o si vol realment barrejar com un actor principal, seria una de les primeres preguntes, no?, que un podria fer-se. Jo crec que l'egoisme és per part nostra. Per què? Perquè del món de la universitat podem accedir per molts motius, podem anar per molts motius. Posaríem dos exemples. Un és per obtenir un títol, una acreditació, o l'altre per aprendre, créixer,
i poder aportar a la societat tot allò que ens dona. Venir a la facultat significa poder aportar al que és la societat, amb la qual cosa tot el que nosaltres puguem transmetre de realitat i que després els estudiants, les persones que estan evolucionant cada dia aquests estudis, puguin aportar de novetats, d'innovació, jo crec que és prou important. Per això és interessant. Nosaltres què és el que hem de fer? Hem de fer que els futurs politòlegs també ens ajudin a nosaltres. Nosaltres què els hi podem aportar? Els hi podem aportar l'expertesa i la realitat que trobes el primer dia d'un alcalde quan arriba a l'Ajuntament, que jo crec que seria una d'aquestes parts que per ser pare no et donen carnet, però per ser alcalde us asseguro jo que tampoc, eh? Tampoc. O sigui, jo crec que és important. Jo crec que electes i politòlegs hem de tenir una comunicació bidireccional. I avui parlaré després un altre cop també de comunicació bidireccional, perquè és important que ens entenguem, perquè moltes vegades parlem i escolta, però la part cognitiva d'entendre'ns mútuament a vegades costa una mica, amb la qual cosa jo crec que és important. És important també que recordem que les entrevistes que fan de vegades el Xavier, de vegades l'Erica, l'alcalde Espuneu, reflecteixen bàsicament una mena de trajectòria fins que una persona, dona, home, és escollit alcalde del seu municipi. En quin moment, a nivell personal, l'Isidre Sierra el crida realment aquesta tasca, el porten i va... ho prepara tot per arribar. Com va ser aquell moment, diguem-ne, el Big Bang municipalista d'en Isidre Sierra? Jo crec, com molts alcaldes, jo faria una diferenciació. Jo crec que és important parlar entre dos tipus d'alcaldes o alcaldesses, com podem tindre a Catalunya, però a molts altres llocs és així. A Catalunya tenim 947 municipis i jo parlaria de una diferenciació entre gestió pública, alcaldies de 900 municipis i de 47. I direu, quina separació, quina diferenciació fem? Hi ha alcaldies on l'àmbit professionalitzador és molt menor al que poden tindre Barcelona, Hospitalets, Castelldefels, Sabadell, Terrassa. Hi ha algun nombre d'habitants que diferencien un salt a un altre? No existeix. Però el que sí que existeix és el tipus d'ajuntaments que et presentes davant. Amb la qual cosa, és important que molts dels 900 alcaldes dels que poden tindre com un exemple el meu és per un motiu personal. Normalment sempre per un motiu personal. Quin va ser el meu? Van néixer els meus fills i l'escola s'havia quedat petita i la gestió municipal havia fet que des de feia molt de temps sabien que era petita i no feien per construir una nova o per no ampliar-la. Fins al límit, i jo poso això, i així m'ho vau agafar, alcaldes.eu, com a titular de la meva entrevista, que és que els meus fills estaven fent classe als lavabos. Clar, té explicació, eh? És que cada vegada anaven retallant serveis polivalents, anaven traient laboratori, fora, una aula. Tal, fora. Tutories, fora, una aula. I va arribar el punt que uns lavabos els van treure i els van posar com a espai docent, amb la qual cosa, clar, els meus fills estaven fent classes als lavabos. Això no era permès. Forma d'entrar i poder arreglar-ho, entrar a l'Ajuntament. I a partir d'aquí comences a preguntar com pots entrar a un Ajuntament amb partits polítics, avui que molta més gent ho coneix, amb agrupacions d'electors, amb coalicions, estem davant d'un tot un mostreig, de tot un panorama que et fan poder entrar. Entres per una cosa i fa 12 anys que hi soc. Per cert, també hi ha una certa llegenda, no sé si llegenda o no, o és la pura realitat, que l'alcalde, l'alcaldessa treballa 7 dies sobre 7, no puc dir 24 hores sobre 24, però que gairebé ha d'estar, diguem, amatent absolutament totes les hores de tots els dies de la setmana. Però el dia a dia, diguem, agendat, per dir-ho així, s'assembla molt el dilluns, el divendres, el dimarts, el dijous, el dimecres, el dissabte, s'assemblen molt. La gestió d'un ajuntament, la gestió d'una alcaldia, d'una alcaldessa, d'un alcalde, és 7 dies a la setmana i tornaria a diferenciar entre els 900 i els 47. Els 47 tenen un equip d'alcaldia, un equip de gent que tu pots escoltar el veí, traspasses l'ordre i a partir d'aquell moment comença a funcionar l'engranatge més lent o més ràpid d'un ajuntament. Els altres 900 ets tu l'agenda, ets tu el cap de gabinet, ets tu el que transmet aquell forat que hi ha. Això és la realitat. O sigui, quan un està estudiant polítiques i quan està estudiant, abans mirava les assignatures de la facultat, doncs
vèiem que hi ha una part que posa gestió de l'administració pública i com pot ser del món local o del món autonòmic o del món estatal. Un ajuntament, quan entres per la porta, no saps totes les coses que et trobaràs i moltes vegades els recursos són el teu enginy. És així, eh? O sigui, amb la qual cosa, tenir gent preparada és molt important per poder resoldre de la forma més ràpida, més eficaç, amb la qual cosa és prou important. 7 dies a la setmana, us poso l'anècdota. Aquest cap de setmana hem fet festa major al poble i hi ha una cosa que es diu versots. Els versots és la xirigota que fem aquí a Catalunya i critiquen a moltes coses i entre ells a l'Ajuntament. Molt bé, doncs a l'alcalde li van cantar allò de alcalde, has estat a Brussel·les, has estat a la Diputació, has estat a alcalde Esponeu, has estat a l'àrea metropolitana, has estat a tots llocs, excepte al teu poble, batejant el teu poble, i se sent de fons algú que diu ni a casa teva. Era una part de la meva família que em deia que no estava a casa teva. Això són 7 dies a la setmana. És un sacrifici important. És un sacrifici important. Això lliga una mica amb la pregunta que et anava a fer a posteriori, i és la perpetuització, diguem, del càrrec d'alcaldessa o alcalde, perquè darrerament cada cop s'insisteix més en que fins i tot en la política municipal un ha de passar com un passavolant temporalment i després tornar a una feina que pugui ser la seva, en el teu cas economista, etcètera, etcètera. Quina és la visió de l'Isidre Sierra sobre aquesta estada en el món de la política? Ens podem allargar molt, siguem sintètics. Sí, estic d'acord en que hi ha d'haver limitació de mandats, sí, és veritat. També és veritat que la reincorporació al món laboral d'aquestes persones que han dedicat un temps al món de la gestió pública ha de ser més fàcil del que és ara. El que passa és que jo tornaria a diferenciar entre els 900 municipis i els 47. Limitació de mandats quan has esgotat les teves ganes de fer cosa està molt clar. Però això, amb els 900 municipis, a vegades no és així sempre. I jo vaig pel segon mandat i seria lògic que el tercer fos l'últim o aquest segon fos l'últim. Hi ha municipis on, tenint projecte per continuar, limitar el mandat obligatòriament a tots per igual crec que seria un problema, perquè no hi ha molta gent que vulgui dedicar-se a la gestió pública. I aquí poso un exemple. Cada dia els alcaldes, les alcaldesses, els regidors, les regidores i molts funcionaris públics s'estan jugant el seu patrimoni personal sense entrar en temes de coses fer les coses malament, sinó en temes del dia a dia. Amb la qual cosa, persones que surtin del món privat per dedicar-se a la política municipal, jo parlo de la municipal que és la que conec, cada dia és més complicat. Amb la qual cosa, si hi ha algun alcalde, alcaldessa, que els seus veïns consideren que ho fan bé, limitar-li per norma jo crec que també és una cosa a pensar. Una altra de les coses que em va cridar l'atenció en aquesta darrera cita de la Smart City Congress és que cada cop neixen més aplicacions, més plataformes per tal de vehicular els desitjos i les voluntats dels ciutadans dels municipis i que, per tant, els polítics tinguin més consciència del que pensen. Però ara em tornarà a dir en Isidre Sierra els 900 i els 47, no? És a dir, segurament en els 900 no calen moltes plataformes online per saber què és el que pensa el ciutadà, perquè ja li diuen al forn, al bar o a la plaça Major, m'imagino, no? No, és així, és així, eh? O sigui, jo agafo una cita del meu amic Miquel, que els alcaldes tenim 3 noms. Quan vas pel carrer, Isidre, diuen Isidre, 1. Quan vas pel carrer et diuen alcalde, 2. Ai, a veure, quin és el tercer? I la tercera és, ara que et veig, mira, que volia dir-te, però... Amb la qual cosa, ara que et veig és constant. Jo puc dir, encara que sigui, i això el tracte personal ho fa molt, que la gran majoria dels veïns i veïnes que et trobes, la gran majoria, són molt respectuosos amb les peticions que et fan, reivindicatius però respectuosos, i això s'ha de posar sobre la taula. I això, moltes vegades, amb les xarxes socials s'ha perdut. Les xarxes socials sóc un ferm defensor. És més, el meu mòbil no li deixaria a ningú perquè pot ser espectacular. Però la impersonalitat que moltes vegades mal utilitzem les xarxes jo crec que s'ha de tenir en compte. Tot i que hem d'obrir-ho, eh? Hem d'obrir-ho perquè jo sempre dic que aquí agafem una part de la ciutadania, però us he portat un exemple, però hem de seguir fent
una part que és la comunicació que no arriba tothom a les xarxes socials i a les xarxes digitals. Hem de fer que la gent pugui llegir, i pugui llegir no una comunicació publicista del teu ajuntament, sinó un retiment de comptes. Els gestors públics, les alcaldesses i els alcaldes, hem de rendir comptes, i per això hem d'explicar què és el que es fa, quan ha costat i com ho hem aconseguit. Jo crec que és prou important. O sigui, el nostre esforç moltes vegades és no fer tanta política i fer més gestió pública. I la ciutadania, el món local, et demana molta més gestió pública sense deixar la política, és important, eh? Però la part de gestió, per mi, jo crec que és una de les parts més importants i que més satisfaccions aporta. També hi ha la teoria que des de la política municipal els alcaldes i alcaldesses són molt més equilibristes, per dir-ho així, que en les polítiques, per dir-ho així, de la Generalitat, etcètera, etcètera. Per què? Doncs perquè són capaços d'elaborar estratègies de pactes amb forces que normalment no cediuen, no? Jo no sé, l'Isidre, si a Sant Climent de Llobregat ha hagut de fer pactes una mica contra natura de la ideologia del partit que representa. Ara et xafaré la pregunta. Els municipis, el pensament polític rarament evita un pacte. Per què? Perquè us poso l'exemple i ho entendreu ràpid. Votacions de fa 2 anys als ajuntaments. El meu ajuntament, que em passa a mi, però que passa a molta gent. Hi ha gent que surt del col·legi o els col·legis electorals, passa pel teu costat sense tu preguntar-li res, és important. Isidre, que sàpigues que t'he votat. Però si jo no t'he preguntat res, tio, sí, vull que ho sàpigues. I que sàpigues que soc militant socialista, amb la qual t'he votat a tu perquè, el que sigui, ets guapo, ets honest, ets treballador, el que sigui, és els seus motius. Això no passa a Generalitat, no passa o canvia diferent. La persona passa per sobre. Amb la qual cosa, per això, quan estem estudiant política i quan estem estudiant, no hem de quedar-nos només amb els estudis teòrics, sinó hem d'interpretar-los i millorar-los. És molt important de no treure's el títol, sinó quan parlem, per exemple, de transparència, accés a la informació i govern obert, la teoria està molt bé, us l'explicaran, ens les explicaran, però després l'has de portar a terme amb un ajuntament de 4.000 habitants, amb una partida pressupostària de 200 euros per tot un any i tu dient que vols fer un projecte participatiu entre la ciutadania. O sigui, això és el que has de fer. I has de ser coherent. Si tu estàs dient que vols fer un govern obert, el que no pots fer és entregar-li a l'oposició el pressupost municipal en fotocòpia. Li has de donar per partides, amb uns sistemes digitals que ells puguin treballar, i que això mateix que li dones a l'oposició ha d'estar penjat a la pàgina web, perquè qualsevol ciutadà pugui venir i preguntar-te per què el capítol de personal ha augmentat constantment durant els últims 7 anys un 25% cada any, i que part d'aquests càrrecs no són funcionaris sinó són càrrecs de confiança. Si ho fas, has de poder explicar-ho, i si ho fas, la gent ho ha de saber-ho. És important no només dir-ho, perquè clar, quan contractem una empresa consultora, o en el nostre cas dels petits municipis, li diem a la Diputació que ens ajudi, venen, fan un procés, venen, ho fan i marxen. Però amb el teu dia a dia ho has de plasmar-ho, ho has de fer-ho. El problema de la política no és una idea, no és aprovar la llei de pobresa energètica, és que quan la portes a terme sigui realitzable dia a dia, que quan venen les persones, perquè et vindran a tu, no vindran a la Generalitat o al Palau, que puguis realitzar-la no havent demanat tenir el comptador, tenir 3 mesos d'impagament, etcètera. O sigui, és important per això que quan tu expliques una cosa, amb la qual cosa, quan hi ha de diferents partits polítics que creuen que la seva fita és la mateixa, és molt més fàcil. O sigui, amb el món municipal, la persona va per davant del partit. Per cert, Sant Climent de Llobregat, que és com l'aldea d'Astèrix, és a dir, allà enmig del Baix Llobregat resulta que hi ha una localitat amb un alcalde del PDeCAT. Com explicaria, bàsicament, per l'audiència, sociològicament, el fet que es produeixi això en aquesta comarca? Entenent que la gent del PDeCAT ens diuen que portem cua i banyes i tot això, som el dimoni,
Doncs molta gent em diuen, és que tu no tens estil PDeCAT. Ah. I jo dic, ah, i l'estil PDeCAT quin és? Diu, no, de dreta. Estic, ah, doncs jo estic molt ben vist al meu partit i jo augmento les partides de pobresa energètica, jo tinc una escola bressol municipal gestionada directament amb la millor qualitat de tots els serveis del Baix Llobregat, jo estic posant a sobre la taula la cultura popular catalana, jo estic posant, etc. O sigui, la política la fem les persones, amb la qual cosa, et diguis Isidre o et diguis Maria Lluïsa o Joan Antoni, els que fem és que la teva ciutadania vegi que estàs fent el que estàs comprometent-te i sobretot que et vegin fent el que tu creus que dius i que fas. Si et veuen convençuts és molt més fàcil, és important. Pel que fa a la ideologia, a la societat de Sant Climent de Llobregat, penseu que nosaltres hem sigut dels pocs pobles que el pacte del dret a decidir el van votar-lo tots, 11 regidors, que inclou Podem, la seva llista blanca, socialistes, la seva llista blanca, Esquerra Republicana, la seva llista blanca i PDeCAT. Tots l'hem votat a favor al Pacte Nacional de Dret a Decidir, al referèndum, etc. És qüestió de treballar-ho. Una pregunta ja més de mecànica municipal de Sant Climent. Es fica molt l'alcalde en les tasques i les feines que ha distribuït els seus regidors responsables d'àrees? Ha de saber-ho absolutament tot, a part que en el ple de l'Ajuntament es discuteixin coses, però ha d'estar al dia a dia o hi ha delegació absoluta de responsabilitats i competències en els diferents regidors d'àrea? No, per suposat. L'alcalde està, perquè normalment és el que té més dedicació. Penseu que els polítics, els regidors dels 900 ajuntaments, no dels 47, tenen o una dedicació molt parcial o no tenen dedicació i després d'acabar del seu lloc de treball van a l'Ajuntament a intentar fer política, a intentar gestionar. Amb la qual cosa, en aquest aspecte, normalment als petits ajuntaments hi ha una o dues persones que tenen més dedicació. Què és el que passa? Que aquestes dues persones els hi recau més feina de la que poden compartir amb altres companys. Amb la qual cosa, sí, aquest aspecte, l'alcalde és una figura important. Perquè normalment és el que està més temps a l'Ajuntament, el que coneix més problemàtics. I també hem de saber una cosa, l'Ajuntament és molt presidencialista, o sigui, moltes de les decisions, qui té la màxima responsabilitat és l'alcalde. Quan tu delegues competències, hi ha algunes competències que són indelegables i que només les pot tindre o el ple o la Junta de Govern, però la gran majoria de competències amb responsabilitat que recauen sobre l'alcaldia, amb un concepte, que és decret d'alcaldia, que aquest és el que marca les responsabilitats finals, amb la qual cosa moltes de les decisions passen per la taula de l'alcaldia. Una altra de les coses que suposo que la gent es deu preguntar és exactament quina és la relació que hi ha entre l'alcalde i el cap de l'oposició o el partit que realment més oposició fa, no?, en aquella alcaldia. Us trobeu al bar de la plaça Major i us compartiu allò, una partida de cartes o una canya? La relació és la que està escrita, existeixen uns òrgans de participació on han d'estar tant els grups de l'oposició com els grups que governen, existeixen, juntes de portaveus, comissions informatives, que són uns òrgans regulats. La llei d'hisendes locals en marca uns, el ROM, el reglament orgànic municipal, en marca uns altres, que estan preestablerts i és un espai de trobada i de participació, d'exigència per part de l'oposició de certs temes que es portin a terme o exigir el seu control i per part del govern de proposar tota la gestió pública del dia a dia. Això és per un costat. Però després existeix aquelles taules no formals, val?, on tu pots arribar a acords. Aquestes segones taules que es poden fer a qualsevol lloc, amb els municipis petits és molt més fàcil trobar, i aquí diríem la relació com amb un grup d'amics. Hi ha més gent que portes millor, hi ha més gent que portes pitjor. Però si en aquest cas, des de l'alcaldia, des del govern, es té respecte pel treball que pot fer l'oposició, és molt més productiu. Al final et produeix més, perquè una posició que et faci el no pel no és pitjor pel poble, amb la qual cosa el que aspirem tots els alcaldes, amb la gran majoria, és fer que l'oposició et pugui ajudar-te sense interferir amb aquell tipus d'oposició que és el no per no i posar pals a les rodes. Però aquest és l'aspecte. Però formalment existeixen aquests espais de compartir i de decidir compartidament. Ara mateix ja està enmig del segon mandat. Segon mandat. Què s'ha proposat abans del 2019
s'ha proposat alguna cosa, com es va proposar que no hi haguessin més classes als lavabos, i ja ho ha aconseguit, m'imagino. Doncs... què s'ha proposat l'alcalde de Sant Climent abans que acabi el 2019? Quin és el repte que li agradaria dir, mira, també ho hem aconseguit? Jo crec que amb la gestió municipal als ajuntaments, jo crec que és important que les teves fites puguin ser aconseguibles, un, i segona, compartides. Un exemple que tenim és, un cop vam tenir l'escola, una escola construïda, ara anem per un segon pas de la biblioteca, un segon pas que és una biblioteca nova, que defineix el tipus d'estratègia que tu, municipal, vols portar a terme. Hi ha gent que decideix per un creixement del municipi i altra gent que decideix un creixement dels serveis del municipi. Doncs aquest és el nostre cas. La nostra aposta ara passa per una biblioteca. Nosaltres teníem un edifici i el que podíem haver decidit, perquè per així ens ho permet la normativa, és construir la biblioteca. El que vam fer nosaltres és comprometre'ns amb la ciutadania de que si guanyàvem les eleccions posaríem a disposició de la ciutadania un procés de participació perquè decidissin què es faria allà. Això s'ha portat a terme en el primer any i mig, es va posar a terme amb uns quaderns familiars perquè a les famílies ho poguessin debatre entre ells, a entitats, amb un web, amb un banner perquè poguessin fer aportacions i amb treballs presencials, amb reunions, amb equips de treball ajudats per la Diputació de Barcelona. Tot això ha durat durant un any, s'ha fet les aportacions, inicialment semblava que pogués sortir algú d'avis, algú de gestió de gent gran, algú de grups de música, algú de... Doncs el consens ha sigut absolutament d'un 90-95% de que allò fos la biblioteca del poble i un espai de compartir cultura, i quan parlo de cultura parlo de biblioteca, de teatre, de presentació de llibres, de jocs florals, de concerts de música. Nosaltres, aquesta casa que ara incorporem, s'havien fet concerts del Liceu amb l'orquestra del Liceu. Aleshores, recuperar això per fer un món de la cultura. Havíem treballat educació i ara volem treballar en món cultura. Aquest és el nostre projecte, però que, del que jo em sento més orgullós és que no haguem sigut nosaltres qui ho haguem decidit, sinó que ho hagi decidit la ciutadania. L'única premissa que hi havia era la despesa que suposava aquesta inversió i volíem una rehabilitació. No volíem tirar-ho a terra i tornar-ho a fer. Em queden 3 minuts per fer un parell de preguntes que jo crec que són breus de plantejar i suposo que breus de contestar. Una, la visió personal de l'Isidre Sierra sobre 2 temes. Un, la pertinença, aquell municipi al qual un arriba a ser alcaldessa o alcalde. És un requisit sine qua non tenir un lligam, una pertinença a un lloc on un acaba sent el màxim responsable de la població? Pel que es presenta, no. Per la població, en alguns casos, sí. Sí? Vols que sigui... T'ho dic per si vols fer més, si no... Breu, la resposta s'ha entès perfectament. I l'altra, alcalde o alcaldessa, diputat, diputada, senador, senadora, és a dir, hi ha hagut moments en els quals la política, diguem-ne, multiocupat alguns personatges polítics d'aquest país, almenys, jo crec que de tot l'Estat. Quina és la visió de l'Isidre Sierra sobre la dedicació i l'aclaparació, per dir-ho així, de càrrecs polítics en una mateixa persona? A qui no us agrada la resposta? Tenim clar que els càrrecs polítics només poden cobrar d'un lloc, perquè és el que la ciutadania no entén, o sigui, separem això, molt bé, tu pots tenir els càrrecs que vulguis però només cobraràs d'un lloc, traiem això, amb la qual la meitat de la ciutadania que diu és que no pot ser, ja diuen, ah, bueno, si traiem això per endavant, la capacitat que tenim, que tenen alguns alcaldes, alguns diputats, a poder fer 2 coses alhora sense deixar una altra, per què perdre aquesta capacitat que poden tenir? Per què perdre-ho sempre i qual no siguin incompatibles una amb una altra? Jo entenc que ser alcalde i diputat a Madrid que t'obliga a estar 3 dies fora del teu municipi, doncs pot ser més complicat. I tinc companys meus que ho són, correcte? Jo això li veuria més complicat. Ara, si ets d'un ajuntament on tu tens una relació amb els funcionaris, una organització i un engranatge que va perfecte i que realment el que tu has de fer és la política, perfecte. Amb un ajuntament dels 900 jo ho veig prou difícil. Ara, en el meu cas, per exemple, que jo soc alcalde i
per ser alcalde a l'àrea metropolitana tens l'obligació d'anar a l'àrea metropolitana, que és un ens supramunicipal, i que ja sóc el portaveu, que quan tenim els plenaris algú ha de parlar, doncs no li trobo en absolut problemàtica alguna. Sempre i quan el que diem, traiem tot el tema del sou, que crec que és un debat a part, i sempre amb les capacitats d'algú. Per què hem de perdre un bon professional que pugui fer dues coses alhora? No li veig el problema. Doncs d'aquest estil acostumen a ser les converses que l'alcalde Espuneu manté amb alcaldesses i alcaldes de Catalunya. I jo crec que alguna cosa s'haurà quedat potser en el tinter i és el moment de dedicar aquests 5, 7, 8 minutets a preguntes que puguin sorgir de la nostra audiència. Aquí hi ha periodistes nostrats com el Ferran, per exemple, que potser tenen ganes, no?, de preguntar-li alguna cosa a l'Isidre. Qui s'anima el primer? Qui hi ha el micròfon de mà? Jo no sé si val la pena utilitzar-lo o no per plantejar la pregunta. Alguna pregunta que vulgueu fer-li a l'Isidre? Vinga, va. O al Miquel, o al Xavier Roca, que sempre ens acompanya, encara que de manera bastant silenciosa. Jo li preguntaré que quan no fa d'alcalde, què fa? Ara tenim un problema, perquè no menteixo mai. Quan no faig d'alcalde, faig d'economista, no, ordre correcte, de pare, d'economista, de bomber voluntari, de soci d'Òmnium, de soci del càncer, de no sé, faig moltes, moltes, moltes coses. La principal, i que cada vegada que un alcalde ho hagi de tindre clar i ho ha de defensar-ho, és la seva gestió de la pròpia vida personal, perquè si no poden haver-hi molts, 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 molts problemes. Però en aquest aspecte, tenir la sort de poder viure la societat on estem, jo crec que és prou important. Tocar-la, tocar de peus en terra. Penjat, s'ha explicat tot. Aquí hi ha algun altre alcalde, exalcalde, que no sé si haurà coincidit o no plenament amb el que he explicat. Alguna pregunta? Si no, ens anirem a fer una mica de... Vinga, va. Sí, sí, totalment d'acord, és el que he dit. O sigui, és tan important que animem a politòlegs, a economistes, a metges a participar en el món municipal, però hem de pensar que després en algun moment han de retornar una altra vegada al món d'on venen. I una persona que s'ha deixat el seu treball durant 15 anys, tornar on estava abans, no és fàcil. Llavors, és una realitat, no interpreto, és la realitat. A partir d'aquí, clar, molta gent pot dir, bueno, ho ha escollit voluntàriament, ja, però si volem que l'administració pública sigui amb gent professional, amb gent amb cara i ulls, i m'enteneu, hem de fer que el seu retorn a continuar amb la seva vida normalment hagi de ser el més fàcil possible. Significa això que hem de pagar sous a expresidents? No estem parlant d'això. Estem parlant de que, per què no, la universitat no podria fer una acreditació amb uns règims reglats, educatius, amb càrregues de crèdits, que aquell alcalde que no té titulació però ha estat durant 8 anys tocant temes d'urbanisme, serveis socials, de tot, no pogués acabar tenint una acreditació que li pogués ajudar a després reincorporar-se al món laboral. Per exemple, per què no podria ser així? Perquè està 8 anys
de director general de Bayer et dona un caché, un recorregut i una expertesa, doncs 8 anys d'alcalde, us asseguro que toquen molts dels temes. Quan, i torno a anar-me al programa, quan parlem d'hisenda pública i quan parlem... Torno a repetir, una cosa és fer la llei de l'hisenda catalana, la que sigui, i una altra cosa són les ordenances fiscals que fan cada any els ajuntaments per aprovar impostos del següent any. I penseu que aquí l'àmbit polític pot aportar, però ha de tenir uns coneixements i al final acabes aprenent uns coneixements de quasi bé de dret per poder no fer coses errònies, perquè ni sempre tens els funcionaris que haurien de ser perquè hi ha una mobilitat espectacular, ni després, moltes vegades, hi ha la formació pròpia que els funcionaris t'ajudin perquè puguem prendre decisions correctament, amb la qual cosa és important. Jo crec que en aquest cas, des del món universitari, jo crec que es podria fer i podrien donar-li un valor a tot un seguit d'estudis universitaris. Allà baix, digue'm. Contacte. Els ajuntaments hem de complir una llei que es diu llei de transparència i una cosa que es diu que el teu web municipal tu has d'haver comunicat, has de poder posar a disposició de tothom cada àrea quin és el seu responsable amb nom i forma de contacte. És obligatori per llei, però a part, la universitat, una altra universitat, no faré propaganda, una altra universitat que està a Bellaterra entre Sant Cugat, bueno, ja sabeu quina, val? Doncs fa una cosa, col·labora amb una cosa que es determina InfoParticipa i que premia aquells ajuntaments que compleixen uns requeriments. Amb la qual cosa, aquell ajuntament que tu t'hagis de comunicar, si té els nivells de transparència adients i cada vegada en són més, hauries de poder fer-ho. Primer punt. Segon, el problema és que moltes vegades, moltes, dels 900, no tindràs una persona de referència. No tindràs una persona que sàpiga de mobilitat. I aquest és un dels primers problemes que saps amb qui acabaràs parlant, amb el polític. El polític que no és el que més en sap, amb la qual cosa moltes vegades la pròpia empresa, o sigui, el món privat, ajudarà a l'Ajuntament a posar-se en aquest tema. Mobilitat, el que sigui, sigui transparència, mobilitat, medi ambient, el que sigui. I quin és el tema? De que davant d'aquest treball que tu has de fer amb el polític, que no és expert en això, però sí que pot ajudar-te, acabem fent de polítics tècnics. Amb la qual cosa, l'administració, moltes vegades, el polític està fent de pseudotècnic. I això és una cosa bona, perquè el pots trobar, i una cosa dolenta, que és que ell no té aquesta responsabilitat de fer. Pel que fa a pressupostos, aquesta la resposta és fàcil, però no tots ho podem complir-ho. El pressupost de l'Ajuntament de Sant Climent s'aprova avui a les 7 de la tarda. Ha d'estar en un mes d'exposició pública i després aprovar-lo definitivament. Opció A, tens sort i a l'Ajuntament de Sant Climent l'oposició, com jo ho he treballat abans amb ells, no em presentaran al·legacions, amb la qual s'aprova directament, amb la qual en 30 dies tens el pressupost aprovat. Això és raro, no és lo normal. Lo normal és que un cop s'aprovi pel plenari, doncs hi hagi al·legacions i tinguis que fer una aprovació definitiva, amb la qual poden passar fins a 2 mesos aquesta aprovació definitiva. Vol dir això que l'Ajuntament no té pressupost? No, no és veritat. Hi ha un concepte tècnic que es diu pressupost prorrogat. Quina és la diferència? Que si no existia una partida abans, ara no existirà. I si algú s'ha compromès a fer algun projecte, ha de tindre una partida i ha de tindre una dotació econòmica. Del primer que aprens és, a una administració pública, si no tens una dotació, al revés, si no tens una partida econòmica i una dotació, encara que et diguin que faràs alguna cosa, no ho podran fer-ho.
sempre ha d'estar. No és com una empresa privada que tens un compte d'explotació i tu tens una sèrie de requeriments per poder fer i ets més flexible. Una administració no és flexible. És molt més normativa, molt més controlable, molt més rigorosa, però és molt més lenta. I amb això sí que moltes vegades el que demanem és molt ajut a l'equip tècnic, laboral, funcionari, perquè això funcioni. Però has de pensar que 31 de desembre hauria d'estar els pressupostos aprovats. Si no, han de prorrogar pressupostos. No sé si he contestat les dues. Gràcies per les preguntes. És moment, avui contem amb un, el que en diem nosaltres, relator, un relator d'excepció, que és el propi Degà. Per tant, Miquel Salvador ens farà en 3 minutets, si pot ser, la relació del que ha estat aquesta hora. Sí, moltes gràcies. Bueno, jo volia agrair molt a Isidre la presentació interessant, excel·lent, suggerent. Amb alguns punts podíem estar d'acord, amb altres potser plantejaria dubtes, diguem, no? No des de l'acadèmia, sinó també des del món de la praxis. Bueno, en tot cas, em semblava molt interessant, molt brillant la seva aportació, per 8 raons, per diguem, destacar 8 idees, diguem, de la seva presentació. En primera idea, aquesta de compartir, no? De generar sinergies entre el món de la política i també el món de la universitat, no? Aquesta idea d'un diàleg bidireccional, diguem, no? Aquí no ens hem de prendre uns dels altres, hem de prendre uns dels altres, és el meu punt de vista. I quan parlem d'aquest perfil de politòlegs, diguem, volia fer un incís només per aclarir una cosa que potser es pot prestar amb malentès. El grau en Ciències Polítiques i l'Administració no és per formar polítics, que també, diguem, una cosa no treu l'altra, sinó que hi ha diferents disciplines vinculades a l'àmbit de Ciències Polítiques que toquen gestió pública, polítiques públiques, també política, també avaluació de polítiques públiques, també elements de dret, elements de comportament polític, elements de participació ciutadana, elements de teoria política, que també hi ha crec que també el món local també és un espai interessant, diguem, per reflexionar sobre els conceptes de democràcia que estan tant de boga ara mateix, per exemple, entre altres, i també es toquen elements de sociologia, diguem, no? Per intentar entendre també la realitat social amb la qual s'enfronta el propi municipi. No? Una segona idea que també volia destacar és aquesta idea de proximitat, no? Aquella que ha destacat com un referent, diguem, no? Com especialment amb aquesta tipologia d'ajuntaments, aquesta idea de proximitat de la ciutadania, el món local és el món, diguem, que està més en contacte amb la societat, diguem, moltes vegades quan es van rendir comptes és diguem, el primer lloc porta que trucaran segurament a la ciutadania abans de plantejar-se a la divisió competencial o la divisió de responsabilitats formals que està a la normativa, diguem, no? Justament això també té molt a veure amb els tipus d'ajuntaments, no? I també és una altra idea, una tercera idea que ens destacava també a Isidre, amb aquesta idea de com especialment els àmbits, els ajuntaments petits, no? Aquestes dimensions més abastables, diguem, aquestes que hi ha una major motivació personal, una major implicació, però també a l'altra banda una major dedicació i sacrifici també, no? Allò, fins a quin punt a vegades això convé, diguem, tenir un present, diguem, a l'hora també de valorar l'activitat que es desenvolupa, no? També m'ha agradat la reflexió, perquè justament és una de les que fem a les sessions, a classe també, i també la fiquem en pràctica, és aquest equilibri entre gestió i política, entre política i gestió, entre el rol del funcionari i el rol del polític. Aquesta idea de parlar del politècnic com aquesta figura mixta, diguem, no? Que moltes vegades no per vocació, sinó perquè a vegades no hi ha més remei, no? Per si vols solucionar problemes t'has de remengar, no? i ficar-t'hi, diguem, no? I això també m'ha associat a aquesta idea de model presidencialista, en què moltes vegades, justament en aquest àmbit, la responsabilitat final cau en el polític i hem de ser conscients del que això implica, no? També m'ha semblat molt suggerent, també és una idea que també que s'ha explorat i amb diferents disciplines vinculades a l'àmbit del comportament i la participació, aquesta idea que a vegades al món local la ideologia es difumina, o la ideologia, diguem, va més per persones o per projectes, tal vegada, que no pas per etiquetes o per marques, diguem, que van a vegades associades a determinades posicionaments, diguem, no? Aquí hi ha un fenomen del vot dual, que la gent que a vegades canvia de vot segons quines eleccions, i és un tema primer estudiat, diguem, que dona joc també amb aquesta exposició que ens feia, no? També m'ha semblat interessant, amb aquesta línia també, aquesta idea de fixar fites, no? De buscar, no? Justament la pregunta que feia també l'Eduard, no? Diguem, que és el projecte que té davant, diguem, no? Aquesta idea em semblava molt important, i més encara quan plantejaves de fer-les compartides, no? Que no siguin allò unidireccionals, que no siguin, no? Imposades, sinó que sigui quelcom que també deriva en part, no? De la participació i de la implicació de la ciutadania, no? Perquè se senti com a quelcom seu allò que està decidint-se en aquest sentit, no? Això quadra molt amb un concepte que s'ha anat apuntant, és un concepte al qual nosaltres també dediquem importants parts d'assignatures, que és el concepte de govern obert, no? Aquesta idea de govern que juga amb la transparència, amb la participació, amb aquesta col·laboració. Un tema que diguem molt important, perquè més enllà de les dimensions, no? Més enllà de les etiquetes, el que implica realment és un canvi d'estil, una manera de fer les coses diferents, que em sembla que estan aplicables a ajuntaments petits com a grans, diguem, no? No estem aquí parlant de fer grans solucions tecnològiques ni sofisticar molt els models de Smart City, diguem, que a vegades no, buscaven indicadors per no sé quantes coses, sinó plantejar-se de forma raonable i raonada
no, aquest model de relació entre l'Ajuntament, el poder, diguem, i el seu entorn més immediat. No? I justament això també tenia a veure amb aquesta idea de col·laboració público-privada, amb aquesta idea també real de la pregunta que es feia abans, no? De quin, fins a quin punt hi ha diàleg, no? Amb determinades empreses o... I aquí justament és un tema que també es tracta bastant al grau, especialment a vegades per cridar l'atenció sobre els seus riscos, no? Perquè moltes vegades si un es deixa portar per segons quines propostes, no? Pot ser que acabi marcant l'agenda un agent extern, diguem, no? Llavors, a vegades les capacitats dels ajuntaments, diguem, que evidentment no disposen d'especialistes en moltes àrees, fa que el cert coneixement recaigui en mans d'assessors externs, no? I això, doncs, diguem, convindria a vigilar-ho, si més no per tenir en compte aquella idea que abans comentava també d'avaluació de polítiques públiques, veure què implica això i fins a quin punt això es convé i acaba revertint realment amb l'Ajuntament. No? En tot cas, volia agrair de nou a Isidre perquè ens hagi acompanyat i compartit un seguit de reflexions que de fet abasten, no? Seguint el qüestionari que ens plantejaven, no? Eduard i, bueno, també és l'alcalde, exponeu, en Xavier Roca també, on que ens planteja un seguit de temes que justament ens agrada contrastar, no? I ficar així en blanc sobre negre, no? Amb diferents professionals, diguem, no? Tant gent que venim de l'acadèmia com gent també que venim del món polític. Moltíssimes gràcies. Gràcies, en Miquel. Per cert, mentre feia el relat de tot el que hem estat parlant, m'ha vingut l'última, i l'última haurà de ser, perquè si volem acabar puntuals, si fóssim sismòlegs, els que ens dediquem a això, sismòlegs de l'actualitat política, la Larsal ja indicava una certa recentralització, ja fa uns anys que en venim parlant, fins a arribar a la màxima eclosió del terratrèmol que ha estat el 155. Jo no sé si s'ha anat evitant, per dir-ho així, des del món municipal, aquesta recentralització que significava la llei de racionalització, etc. Quin símil podríem fer sobre això, Isidre? Jo us diria... Un minut és difícil. Símil. Bueno, deixa'm dos minuts. Pels que no coneixeu, l'ARSAL, la Llei de Racionalització i Sostenibilitat de l'Administració Local, és una falsedat. És un clar atac polític al món local. I això sí que vull ser molt, molt, molt dur. Molt dur perquè el que aspira l'ARSAL no és a millorar el servei dels ajuntaments, no, sinó és anar reduint ajuntaments, així de clar. Anar reduint serveis dels ajuntaments i anar amb l'excusa de fer-ho més eficient econòmicament, val? Anar eliminant substracte de polític de ser proper, d'aquella primera porta que obres. I posaré un exemple. Sant Climent de Llobregat té 4.000 habitants, té una renda per càpita per sobre de la mitja del Baix Llobregat, té una renda per càpita per sobre de la mitja de Catalunya, té una renda d'atur, té un nivell d'atur per sota de la del Baix Llobregat. Val? Amb la qual cosa, el nivell d'assistència a serveis socials podem dir que no és com Sant Adrià del Besòs, ni Badalona, ni altres municipis on la necessitat de serveis socials és molt important. Molt bé, doncs, independentment de quina és la realitat social, algú ha decidit que per municipi d'una xifra de 5.000 habitants cap a sota no podem tindre serveis socials. No podem tindre una escola bressol. No podem tenir... Tot això no ho podem tenir-ho si no complim amb unes ràtios no d'eficiència, sinó unes ràtios econòmiques, que és la diferència. O sigui, tu el que pots no permetre és fer com l'Ajuntament de Madrid, que durant no sé quants milers d'anys, perquè crec que sempre, anaven gastant més del que tenien. I això ho entén tothom. Anaven gastant més del que tenien. Estiraven més el braç que la màniga. Molt bé. Doncs ara, doncs hi ha una senyora que no és del meu partit, que no està gastant més del que té, està estalviant, està fent un estalvi que els ajuntaments es diuen romanent de tresoreria, i en canvi els hi han intervingut els comptes, parlant en plata, són uns altres termes, però simplement perquè aquests senyors han determinat que hi ha un nivell de despesa que no pot superar, o hi ha un nivell d'uns ràtios que no pot superar, no té cap sentit. Doncs això apliqueu a l'article 155. I ara vaig a un exemple. Hi ha cooperatives d'atenció als joves que no estan cobrant des de fa més d'un mes, des de fa més de dos mesos, i tenim a joves immigrants a la Ciutat de la Justícia, a l'edifici del costat, que no me'n recordo com es diu, i que va sortir a TV3, perquè no tenen places per atendre. I les places que tenim no estan cobrant. O sigui, hi ha cooperatives de l'àmbit social que estan posant diners del seu per atendre alguna cosa que és obligatori.
Això és el que ens estem trobant. I això és fer política. Fer política amb el recurs del dia a dia. Moltes gràcies. Gràcies per assistir. Gràcies al degà, gràcies a l'alcalde Isidre Sierra. En definitiva, us diria fins al 15 de gener, que és la primera de les sessions ja d'aquest cicle de 10 i que durarà fins l'11 de juny amb diferents freqüències que, si seguiu l'actualitat, doncs, podreu venir i sentir opinions com la que avui ens ha donat. Gràcies al nostre soci col·laborador de sempre, el Punt Avui, i el seu subdirector, en Ferran Espada, que avui ens acompanya. I, en definitiva, fins a sempre. Bon àpat, si és que teniu l'oportunitat ara de disfrutar-lo. El Mario em diu que ens fem una fotografia, per tant, serà la manera de concloure. Gràcies i fins a sempre. Adéu-siau.